Nosaltres som una cooperativa sense ànim de lucre i el que volem és oferir serveis als nostres socis per fer una mobilitat més sostenible. El primer servei que oferim és una plataforma per compartir vehicles elèctrics i és necessari perquè realment tenim les ciutats saturades de cotxes i les carreteres saturades de cotxes i oferint un servei de car sharing el que fa és que la gent en el seu dia a dia es busqui la vida caminant o anant en bici o amb transport públic i en els dies puntuals que necessita un vehicle pugui fer servir, tingui accés a un vehicle i nosaltres apostem perquè sigui un vehicle elèctric compartit. Llavors, oferint un servei de car sharing és la millor manera de fer que la gent aposti per anar en bici, a peu, amb transport públic, perquè no pot pagar cada dia un lloguer d'un cotxe. Una de les parts que ens agrada molt del projecte és que crea comunitat de barri, perquè el que fa és animar els socis a que a nivell de barri es creïn pàrquings de mobilitat elèctrica compartida i creiem que una cosa tan quotidiana com la mobilitat, que la facis a nivell de barri i que deixem tots de tenir el nostre cotxe o la nostra moto i passem a compartir vehicles elèctrics, és un canvi de paradigma i a part deixem de contaminar, menys cotxes, menys motos. En uns anys ens ho imaginem amb pàrquings a molts llocs de Catalunya on la gent està compartint vehicles elèctrics, que realment hagi ajudat a desfer-nos de molts vehicles de benzina, de combustió, i que a nivell dels trajectes diaris, quan no hi ha transport públic, si són llargs, es faci amb furgonetes elèctriques compartides per sortir ja del vehicle privat.